Bon dia, soc Ximo Cunyà, president del Sindicat Valencià Republicà, i venia a parlar-vos de la situació de l'agricultura valenciana. Així tenim les mangranes, que com tots els anys el preu està tirat, les taronges que estan enfonsades, i un dels motius és el bloqueig que tenim per poder exportar a Rússia. Casualment acabem d'enterar ara en la premsa i en les notícies que Alemanya va ficar en marxa un gasoducte per comprar gas rus. I diu, bueno, però no n'hi havia sancions si no podíem comprar res de Rússia? Però els alemans, si el gas és més barat, què és el que passa? Que si el van a comprar als Estats Units, poden comprar gas. Però els llauradors valencians no poden vendre taronges, ni podem vendre quequis, ni podem vendre mangranes. Això quina mesura és? La llei de l'embut. Amples per uns i estrets per mateixos. I la pregunta del milió, què fa el nostre govern progressista per als llauradors valencians? Res de res. Ni demana compensacions per les pèrdues econòmiques que estan patint, ni fica ajudes, ni fan res. Per què? Pues perquè l'economia continental, que és la que tenen en Castella, ja viu de les subvencions i té igual que s'exporti o no s'exporti a Rússia. En canvi, és que estem en el món del mercat lliure, que tenim que vendre els productes per poder menjar, i això són els que duguen palo en els bloquejos. Resultat, cada dia les coses pitjor i així ningú se preocupa de res. No n'hi ha ningú que mos defenga. O s'espavilem o cada dia anem a estar pitjor. Salut i República Valenciana, companys. Per tots aquests motius i per els que vos han donat les associacions de llauradors independents valencianes, vos esperem el dijous 28 d'octubre a les 11:30 a l'Estació del Nord en la manifestació que farem en defensa de l'agricultura valenciana. Salut!